les gràcies per la vostra assistència en el Campionat de Catalunya Júnior Femení. Desitgem que la vostra estada servida hagi estat agradable. Crec que hem tingut l'oportunitat de veure un bàsquet de molt alt nivell. I volem agrair als jugadors, pares, entrenadors, la seva actitud en tots els partits. Al mateix temps, voldríem agrair a la Federació Catalana de Bàsquet per la seva confiança en el Club Bàsquet Cervera a l'hora d'escollir com a seu d'aquest campionat de Catalunya. Tenim la sort de poder comptar amb les autoritats, el il·lustríssim senyor Joan Ventaure, paier en cap de la ciutat de Cervera, la senyora Núria Regi, regidora d'Esports de la Veïnia de Cervera, el senyor Francesc Marçol, president del Club Bàsquet Cervera, el senyor Enric Piquet, president de la Federació Catalana de Bàsquet. Així mateix, el senyor Francesc Sabà, vicepresident de la Federació Catalana de Bàsquet. Igualment, el senyor Ferran Arín, president de la Federació Catalana de Bàsquet a Lleida. En primer lloc, realitzarem l'entrega dels trofeus individuals i la regidora d'Esports, la senyora Núria Regi, fa entrega d'un obsequi representatiu de la ciutat als entrenadors dels diferents equips participants, gràcies a la col·laboració de l'empresa CDA. La Unió Esportiva Mataró, l'entrenador de la Unió Esportiva Mataró, el grup en consultoria Club Bàsquet Femení Sarrià.
el senyor Joan Valldaura, veient cap de la ciutat de Cervera, i un altre veig, el campió de Catalunya, júnior femení preferent, a l'equip Unió Esportiva Mataró. Felicitats i molta sort en el proper campionat de